Bona nit a totes i a tots. Al plenari de setembre, en una de les nostres intervencions, vam preguntar a l'alcalde i actual delegat de l'empresa pública Risoncha si arran d'un informe del Departament d'Intervenció hi havia intenció de fer una auditoria més exhaustiva sobre la gestió que s'havia fet de l'empresa pública en els últims temps. Més, després de l'expulsió com a delegat del regidor del PSOE, Antoni Orea, la resposta va ser concisa i rotunda, sí. La nostra pregunta és, s'ha fet? Si és així, quines conclusions s'han tret? Si no s'ha fet, va fer-se i quan? Bona nit a tots. Suposo que el motiu de tindre que fer aquesta auditoria és per la nova llei de control financer. No té res a veure amb l'auditoria que es va fer per part de la Junta o del Consell d'Administració de Risoncha. El que s'ha fet fins ara, te conte, el que s'ha fet és que s'ha demanat un pressupost, s'ha preguntat quin va ser el resultat, si es feia una nova auditoria. Torno a reiterar que és en quant al sentit de la nova llei. I l'empresa a la que s'ha demanat pressupost per a fer aquest treball ens diu que segurament les conclusions a les que arribaran seran pràcticament les mateixes que l'auditor que havia elaborat l'anterior. No obstant això, hem demanat un pressupost i en el moment en què estigui aquest pressupost es tindrà que donar la participació al plenari, no al Consell, no a la Junta, perdó, i en tot cas, si es creu convenient, es farà. Gràcies.